El Sonar 2013, l'edició número 20 del festival, ha acabat batent rècords històrics. El trasllat de l'esdeveniment a Fira de Montjuïc ha permès augmentar l'aforament, que ha superat els 121.000 assistents. Aquesta és una xifra històrica que augmenta en un 24% el públic que hi va assistir l'any passat. El Sonar de dia ha tingut 9.000 espectadors més i els concerts de nit un increment de 14.000 persones. D'entre els assistents, el 45% és públic nacional, del qual gairebé la meitat és de Barcelona. L'altre 55% és públic internacional, provinent de 102 països diferents, entre els que destaquen el Regne Unit, França i Itàlia. El recinte de Montjuïc ha suposat un salt qualitatiu per al Sonar de dia, on s'han dut a terme més de 135 espectacles i 60 activitats. També ha acollit la primera edició del Sonar Més D, que fruit de la col·laboració amb la Mobile World Capital ha reunit més de 2.800 professionals acreditats. A nivell artístic, Kraftwerk, amb el seu espectacle en 3D, ha estat el gran cap de cartell de l'edició, juntament amb Pet Shop Boys i la nova sensació arribada dels Estats Units, Skrillex. I want to hear you sing it.